Open Arms disposarà aviat d'aquest nou vaixell per poder afrontar amb més capacitat el repte de salvar vides al Mediterrani. Es tracta d'una embarcació amb un tonatge 4 vegades superior al vaixell que tenien fins ara i que podrà estar més temps al mar. Avui l'han presentat al port de Borriana, a la Plana Baixa, on ja fa temps que els veïns han organitzat una xarxa de solidaritat. L'Open Arms 1 ja surt al port de Borriana. Avui és un bon dia per a l'entitat. Un nou vaixell gràcies al qual l'entitat estarà més temps al mar i protegirà més vides. Per la seva capacitat, per la seva mida, per les seves qualitats, nosaltres no ens el podíem permetre de ninguna de les maneres. De fet, serà un gran esforç poder-lo mantenir. Té una eslora de 66 metres i una coberta de més de 350 metres quadrats on pot aterrar un helicòpter. Un buc cedit pel filàntrop argentí Enrique Piñeiro. Los juguetes tradicionales de la acumulación capitalista son el yate privado, el avión privado. Bueno, reformulemos el yate privado. Digo, sí, este es mi yate privado. Uno acaba de baixar ara mateix a l'aigua. En este nou vaixell, la tripulació treballarà millor i les persones rescatades estaran a bord en millors condicions. Té un hospital amb 26 llits, pot acollir 300 persones a bord i disposa de 31 places per a la tripulació. Un vaixell més que atraca a Borriana, un port d'acollida de vaixells de rescat al voltant del qual s'ha creat una xarxa de solidaritat local. Aquest estiu hem tingut la màxima afluència de 7 embarcacions i això ha suposat per a nosaltres un desafiament a l'hora de fer l'entitat més gran. La presència d'estos vaixells també ajuda a l'economia local i genera complicitats. Glòria sempre es fa bon preu, sap que són especials. També són uns barcos que són ONGs, tampoc és que siga un transatlàntic que ve així de vacacions. Al port de Borriana, l'Open Arms 1 ultima la seva preparació. S'espera tenir-lo a punt i haver superat els entrebancs administratius abans de Nadal. Serà llavors una eina de rescat massiu, més eficaç i ràpida. Pepa Ferrer, TV3, Borriana.